Bon ambient i rialles és el que respirava l'entrenament de la penya esportiva a la platja. Mentre uns feien diferents exercicis físics, els altres jugaven partidets de 3 contra 3. A més, han tingut una visita inesperada que s'ha incorporat a l'escalfament i en què alguns han aprofitat per jugar una estona. Qui no han vist a la platja és Chechu Meneses. El nou fitxatge de la penya s'ha exercitat al gimnàs per evitar sobrecàrregues. Entrenarà amb els seus companys avui a hora baixa. El mallorquí es defineix com un jugador polivalent. Mi posición es central zurdo, pero bueno, el lateral izquierdo, pivote defensivo, también me he defendido veces y creo que me siento cómodo en esas tres posiciones. Meneses no té experiència a segona B, però és ambiciós i creu que pot ajudar a salvar la categoria. Ahora con las pilas cargadas después de las Navidades, la gente está con ganas, está con confianza y yo creo que sí, que el primer objetivo es ese, solo hay ese objetivo que es la salvación, quedarse en segunda B. Yo creo que con trabajo se va a conseguir seguro. A més, Chechu Meneses no serà el darrer fitxatge de la penya esportiva. Ya teníamos tres jugadores de sub-23, posibilidad de tres jugadores sub-23, porque ya habíamos tenido algunos jugadores y intentaremos reforzarnos con tres o cuatro jugadores. Ara toca seguir fent feina per intentar complir l'objectiu de l'equip.